i, per exemple, els nostres processos industrials, no en la mobilitat. Tot el nostre sistema de producció industrial en un 70% està basat en aquest hidrocarbur. I no hi ha pla B. I en 7-8 anys, aquest moment conegut com a peak oil, és el moment que aquest creixement encara exponencial de demanda es creu amb la dificultat extractiva. És a dir, en el moment que per treure un bidó d'hidrocarbur energèticament necessitarem un altre bidó. Llavors el sistema ja no funciona. Veieu, aquest és el moment que quedem a les fosques. Aquesta és una remor de fons que no se'n parla ni a nivell mediàtic, estem mediàticament amb aquest xicot del gènere dels Borbó, que sigui la Pantoja, que si sembla que festeja amb aquell, que si festeja amb l'altre, que sigui el Kobe Bryant ha fet no sé quants rebots, també els polítics, el Rajoy, aquest i l'altre, però aquests temes no són mediàtics, però aquest és segurament el problema més seri que té la humanitat al llarg de la seva història, aquesta fallida energètica de la qual deriva tot, de fet la financera, l'econòmica, la incertesa fins i tot social d'un futur que per fortuna la gent no reacciona amb por, però des de la solvència hi ha una profunda preocupació. I els boscos en aquests moments són, des del meu punt de vista i amb tota la modèstia, pel que pot ser la resiliència del nostre país, un element molt important. La resiliència és un principi molt important que en psicologia està descrit per la psicologia com aquella capacitat que té un individu de refer-se, de restaurar-se d'un fort impacte o d'una forta alteració en la seva personalitat. La capacitat de superar-ho serà la quantitat d'energies disponibles i la seva capacitat biogràfica de superar. Això és la resiliència. I en un sentit més ecològic i més material, la resiliència d'un país és la capacitat que tindrà de superar un atzutzac de crisi fonamentat en els seus recursos energètics, amb la seva cultura, amb la seva gent i amb el seu coneixement no del moment sinó també històric. Això és la resiliència. I en aquests moments els boscos no faran miracles, però és ben segur que ens han d'ajudar, no com un món d'anècdotes ni com un món estrictament, si em permeteu, de temes de curiositats biològiques en el bosc, sinó des del punt de vista en el sentit més ampli i més fins i tot existencial. Per començar, Catalunya és un país de boscos sense saber-ho. No tenim consciència de que som un país forestal. No la tenim. És a dir, sabem que Àustria és un país forestal, Finlàndia, Canadà. Catalunya és un país de boscos sense tenir la més mínima consciència i fins i tot a hores d'ara no sabem si és una cosa bona, si és una cosa dolenta, si s'ha de magrejar, si es pot tocar, si no es pot tocar, si hem de fotre les figures de parc allà i el wilderness i no tocar-ho, o podem fer carbó, podem fer biomassa. Encara això encara no està en absolut aclarit. Que hi ha un país de boscos. De les 140 espècies d'arbres que hi ha a Europa, silvestres, no fruiters, no ornamentals, dels 140 a Catalunya hi ha 100, és a dir, pràcticament representada tota Europa en aquest sentit. I hem d'entendre la biodiversitat no com un món de curiositats. En la meva feina dins del PNUMA, quan viatgem per aquests mons de Déu, no és estrany que els polítics, quan se'ns presenten i ens volen dir com és el seu país, no ens donen indicadors econòmics, regidora, no ens donen el PIB ni la renta per càpita, ens diuen les espècies d'arbres, ens diuen les espècies, els ocells que tenen al seu municipi, a la seva comarca, i en això ens estan dient com és el seu municipi, com és la seva comarca, és el seu país. És a dir, la biodiversitat ens dona una informació que transcendeix el purament biològic. Ens està dient com és el nostre. 140 espècies a l'Europa Occidental, 100 a Catalunya. Que si Europa està conformada per 3 grans regions, n'hi ha més, però 3 grans bioregions naturals, la Bòria Alpina cantonada al nord, per damunt d'Escandinàvia, a la latitud més nòrdica, l'Eurosiberiana d'Escandinàvia fins al Pirineu,
i la Mediterrània, tota la conca mediterrània. Catalunya té, i sense xauvinismes patriòtics, que també una miqueta podria ser que hi fossin, però és una síntesi paisatgística de tota Europa. Té un 5% borealpí, aquests paisatges pràcticament de taigà i fins i tot una mica de tundra, aquests boscos i sobretot aquestes pastures d'ambients nevats i criòfils de l'Alt Pirineu i alguns punts del Prepirineu. 5% de la Catalunya té això amb elements d'aquesta ecologia. Un 20% són paisatges eurosiberians i un 75% mediterranis. Això explica aquesta diversitat de països que tenim, no? La superfície forestal és d'un 44% en aquests moments i la total, no, perdoneu, és un 60% la forestal i la boscosa un 43%. Però fixeu-vos bé, relatiu en el tema de país de boscos sense saber-ho. Canadà té un 34%, Estats Units un 33%, França un 28%, Suïssa un 31%, Espanya un 36%. Catalunya tenim un 54% de superfície forestal. I estem per damunt de totes les mitjanes, pràcticament. No els hi faré cap examen que no m'ho perdonaria l'Ajuntament de Vic, no m'ho perdonaria l'alcalde Vilavedal, ni el mateix Raurell no m'ho perdonaria. No us farem cap examen. Però ho sabíeu, això, que érem el... I ho sabíeu que a nivell d'estat espanyol tampoc no es tracta de fer una lliga de veure qui té l'amplada de pit més esponerosa, però fixeu-vos bé, per comunitats autònomes, nombre d'arbres total, no correlacionats per superfície, però el nombre total Catalunya, si això fos la lliga, mare Déu senyor, quina mà de 800 milions d'arbres, diguem-ne, consolidats, aquí no es compten plançons, són arbres que tenen més de, com a mínim, de 8 o 10 sales. Em deixeu ser una mica ensamollat, Raurell, deixeu ser una mica ensamollat. Una mica només. I mireu la comunitat autònoma de Madrid. Adéu senyor, ho veieu o no? 85 milions, nosaltres 800.000. Ai, 800.000, sí, 800.000, de vegades més d'arbres, 800 milions, Quins són aquests arbres? Aniré de pressa perquè en fi, ja m'he embardissat massa al començament. Aquí tinc les espècies més abundants per l'alzina. Encara hi ha alguns inventaris que es contradiuen, o sigui, és un tema que tampoc no s'ajusta a vegades del tot, però l'alzina en principi seria la dominant i el seguiria el pi blanc. El pi blanc és un arbre molt important que, com li dieu a la Plana de Vic o pel Ripollès, el pi blanc o la selva, pi bord, és el pitjor que es pot dir, no amb un arbre, qualsevol cosa. I per què li diem pi bord en aquest pobre xicot? A més, és una injustícia forestal, això. Pi bord.